Si us fixeu, la història de la música, fins que no va existir l'enregistrament, la història de la composició musical és una història una mica curiosa en el sentit de que el compositor que es dedica a finalment fer una obra que ha de sonar, que ha de generar so, no treballa amb el so fins al final, és a dir, té una idea abstracta que nota en una partitura i aquesta partitura se l'han de prendre uns intèrprets i al final, després de molts mesos de treball abstracte, sona quan ho toquen els intèrprets al concert. Així va treballar Mozart, així va treballar Beethoven, així va treballar Verdi, així va treballar tots els compositors clàssics. Què et va empènyer a fer aquest projecte a l'Estruc? Doncs la primera possibilitat de tenir l'espai, que com veieu és un espai diàfan on es pot treballar amb molta tranquil·litat, amb força silenci, i sobretot que tenien l'equipament que fem servir els músics electroacústics, com són bons micròfons, altaveus, una taula de mescles, l'equip tècnic, diguem-ne. Per què a l'Estruc i no a una altra fàbrica de creació? Bueno, doncs no hi ha un motiu específic, sobretot tinc algun contacte dintre de l'estaf tècnic de la gent que treballa aquí, que ha facilitat les coses, però nosaltres treballem allà on ens ofereixen un espai. En quins projectes estàs treballant ara? Aquí a l'Estruc? Sí. Doncs el projecte es diu una peça que ha de ser d'una durada d'uns 10-12 minuts, que es titula El Desencanto, i que està una mica inspirada en una pel·li dels anys 70 que va ser molt famosa a Espanya, dirigida per Jaume Chavarri, i la idea és relatar una mica aquesta cosa de que arribat cert moment de la vida de les persones, les expectatives que tenien no reflexen la realitat que viuen en aquell moment. Treballes o vas treballar amb algú durant algun projecte? En general, el compositor musical és una persona que treballa bastant en solitari, tot i que ens agrada col·laborar. En aquesta ocasió m'hagués agradat col·laborar, per exemple, en gent de dansa, que gent de dansa contemporània pot estar molt propera al món de la composició electroacústica, però com et dic, en general el treball del compositor és un treball molt solitari. I tot i que he col·laborat amb altres persones, la major part de projectes els fas tu sol, la qual cosa és una mica la gràcia d'aquesta música, en el sentit que tu mateix fas d'actor, quan enregistres els teus propis sons, els hi dones vida, de director, perquè penses tota la història, d'editor, perquè muntes, etc. És una mica la particularitat d'aquest tipus de música. Quan presentaràs el teu projecte? Encara no hi ha una data del tot definida, però molt probablement ho farem cap al maig, cap al 25 de maig, una cosa així, segurament aquí al Teatre de l'Estruc. Si jo enregistro el paper de plata a aquesta distància, vosaltres ara el veieu, i ara l'exercici és diferent, com que el veieu, tothom veu, escolta i diu paper de plata, però tanqueu els ulls. Si tanqueu els ulls i escolteu pels altaveus, buscaré sonoritats. Prima. Això és complet. Se le va la olla.